Després de passar per la Fira Medieval amb algunes de les cançons de l'obra, la companyia Més Sarsuela ha portat la seva versió de la Tabernera del Puerto a l'Atrium. El llibret és de l'any 36, però aquesta història transcorre en l'actualitat. La nostra és una posada en escena absolutament moderna, que ningú s'espanti, tothom és qui ha de ser i hem fet un absolut respecte a la partitura i al llibret, però l'hem situat als nostres temps, perquè la història que explica la Tabernera del Puerto doncs ja era actual quan es va estrenar l'any 36 i ho és ara, parla de tràfic de drogues, parla de baixos fons, de gent sense escrúpols, de maltractes, fins i tot de violència de gènere, i que malauradament doncs, són molt vigents a la nostra societat. Aquesta companyia recupera el gènere de la sarsuela per modernitzar-lo, tot i respectar la partitura i el llibret originals. De fet, la música d'aquesta obra és molt popular fins i tot pels que no l'havien vista mai. No és perquè sí, Sorozábal doncs, va agafar bona part de la música popular del moment per posar-la en aquesta obra. Però la partitura és d'una qualitat extraordinària i penso que a més depassa tot l'imaginari popular aquest que té molta gent. De ben segur que aquesta Tabernera del Puerto no ha deixat ningú indiferent.